Hola a tothom, un cop més dins de la secció de Cotrobades. Avui tinc el plaer de parlar amb la Maria Borràs, investigadora predoctoral en el Departament de Geografia de la Universitat de Girona, la Liliana Limorenita, que és actriu i periodista, i la Maria Eras, doctora en Ciències Ambientals i actriu. Bona tarda, noies. Què tal, com esteu? Bona tarda, Raquel, hola. Bueno, primer de tot, moltes gràcies per brindar-nos aquesta petita estona. Per conèixer que el passat 5 de juny, aquí al Centre Cívic Can Déu, es va fer l'obra d'un assumpte elemental. Per la gent que no va poder venir a gaudir-la, em podríeu explicar una miqueta de què va l'obra? Bueno, comences? Sí, vale. Un asunto elemental és una obra que està inspirada en testimonis, en entrevistes de gent del territori del Pallars Jussà i de Girona, que està implicada en lluites de defensa del territori i defensa ambiental, concretament al Pallars en la lluita enfocada a l'energia, enfront als megaprojectes energètics que estan tenint lloc a nivell d'energies renovables, fotovoltaica, i en Girona doncs, una mica més ampli en el tema de la gestió de l'aigua, no? I el model turístic i com està afectant al model de gestió que es vol. I llavors la peça, no, recull una sèrie d'entrevistes i genera una reflexió, tot i també barrejant amb altres personatges que hem creat, especials convidats per l'ocasió, que són la Terra i l'Aigua, que estan a fora i que estan reflexionant des d'un punt de vista més còmic sobre tot allò que està passant, no?, amb la gent, i també reflexions pròpies nostres. Sí, diguéssim, és una obra que barreja formats, que també té cos poètic, que és una mica poètico també, una mica comèdia, i també perquè volem apropar la temàtica que sigui fàcil per tothom, per a tots els públics. Aleshores, nosaltres hem fet com un procés d'aquestes entrevistes i hem fet com una proposta d'un format dinàmic, que també en tingui molt d'humor i com molt fàcil d'arribar, no? De connectar-te amb moltes coses, diguéssim, tant humorístiques com quotidianes, més o menys. O sigui, per situar-nos una mica, Liliana i Maria Eras, sí, sou les actrius, oi? I Maria Borràs és la investigadora que arrel d'aquestes investigacions s'ha creat aquesta obra. Sí. Vale. Quan i per què va començar aquest projecte? Com ha sigut tot el procés fins que ha nascut aquest projecte? Pues, l'obra de teatre aquesta, en el seu inici, era una idea com per fer o sigui que és un dels objectius que s'ha seguit complint, no? Que era fer altaveu del que està passant al territori, no? Com poder arribar a més persones, no només la meva investigació es quedés en un article publicat en una revista, sinó que dinamitzés més el territori, que la gent es pogués implicar. I era com una fase final d'un dels projectes amb el que hem estat treballant des de l'any passat. Però en el procés també de la pròpia investigació i per una metodologia que vaig estar explorant i inspirant-me per treballar amb els moviments socials, que és una metodologia que ve de Llatinoamèrica, que es diu Cuerpo Territorio, i que defineix com el cos com a primer territori i ho lliga molt, no?, a la defensa del propi territori físic, però també dels cossos. Agafant aquesta inspiració, jo volia treballar amb els moviments socials a partir de com vivien el conflicte, no? I treballar-ho no només des de lo racional, sinó també des de les emocions. I clar, aquí hi ha una gran barrera, no?, que és que molts cops no estem acostumades, no?, a pensar. Veus, ja dic pensar l'emoció. Moltes vegades no estem acostumades a sentir, no? Exacte. O a poder entendre què estem sentint o com ens afecta el que estem sentint. I llavors vam pensar que una bona manera de començar, perquè jo vaig estar fent el treball de camp amb 5 grups de defensa del territori, amb la Plataforma Unitària contra l'Autopista Elèctrica i amb Salvem-lo Pallars al Pallars Jussà, i després 3 altres grups al voltant de la conca del riu Ter, amb el grup de defensa del Ter
històric català, Aigües Vida Girona, que és com una part d'Aigües Vida Nacional però més de Girona, i SOS Costa Brava, que no treballa per se amb aigua, però treballar contra l'especulació de la Costa Brava i l'aigua, per tant, és un recurs fonamental per també poder aturar aquesta especulació. Però el que volia dir és que al moment en què vam estar pensant-nos els tallers, una primera part vam pensar que podia ser molt interessant que fos una obra de teatre. O sigui, aquesta obra de teatre que estava pensada com a resultat final fos també part pròpia del procés de la investigació. I, bueno, i aquí la Lili i la Maria es van fer un currazo de traspassar totes les entrevistes a l'obra de teatre, que és el resultat final aquest que es veu. No? Llavors, l'obra era el punt d'inici dels tallers, fèiem l'obra, després fèiem un petit foro, on, clar, més, com que és verbatim, hi havia molta gent que estava asseguda a l'obra, no? I veia les seves frases que ell havia dit havia dit a les entrevistes. Llavors vam fer un petit foro i després vam fer el taller ja amb la metodologia aquesta que et comentava. Bueno, inspirada en aquesta metodologia, perquè va ser una cosa diferent, aterrada i contextualitzada aquí al context del territori de Catalunya, però sense l'obra crec que hagués sigut impossible. De fet, bueno, no sé, com al final vam fer també unes avaluacions dels tallers i així, no? I molta gent com que li donava molt pes a la manera diferent, no? De treballar diferent, que no, el típic que no sigui una dinàmica de fer pòstits, per dir-ho ràpid, però que sigui alguna mica més innovador i que et connecti amb unes coses que potser d'altra manera no hi connectaries, no? Com sents la lluita, com sents el conflicte, i crec que també elles dues van fer una feina molt, molt important de fer aflorar aquesta emoció dins de la mateixa obra amb un tema tan complex com és ens estem quedant sense territori, no? I estem tenint unes relacions molt heavies. Bueno, ja callo que no... Tranqui, és molt interessant. Perquè quedi una miqueta així més clar, o sigui, tu has fet la tasca de fer tot el que és la recerca i la investigació i la Liliana i la Maria han fet el que és muntar tot aquest guió de l'obra de teatre, no? Exacte. Sí, la metodologia concretament és que Maria ens va passar les entrevistes i Maria i Liliana, nosaltres, hem escoltat les entrevistes, hem fet apuntes, hem dit, bueno, com podem transmetre aquestes entrevistes, no? Hem fet una classificació, hem pensat, mira, això pot ser teatre verbatim, algunes coses que és exactament copiant les paraules de les persones, és a dir, recitant més o menys trossos d'entrevistes, i per a l'altre costat fer-lo una mica més dinàmic. Aleshores hem fet com les instruccions, que és una mica com entre més irònic, però al final són les paraules de lo que fan les persones per fer oposició a macroprojectes, no? Com ho fan, no? Nosaltres posem una mica de joc, però al final són les paraules de tots, no? I entre Maria i jo, bueno, hem fet tota, no? Fas com una pluja d'idees de com transformar totes aquestes paraules en una peça de teatre coherent, que tingui un fil conductor, que sigui respectuosa amb les paraules de les persones que estem representant, perquè al final a l'escenari som dues, però són moltes veus, perquè són les veus de tota la gent d'aquestes 5 moviments i més que estem intentar defensar el planeta de totes les maneres possibles, no? Hi havia una mica com aquesta tensió productiva o creativa, no? Entre el que diu la Lili respecte a les veus de la gent que ens està parlant, però també com a artistes fer una creació que pugui parlar més enllà, no? O que pugui comunicar més enllà, que seria sobretot la vessant més humana d'aquest conflicte, i també jugar, per què no, amb ironia i amb humor, amb les contradiccions, amb les pors, amb les esperances, no? que estan depositades en aquests moviments, i fer-ho d'una manera respectuosa. I després també hi ha una cosa a nivell de procés que trobo que ha sigut superinteressant, que hi havia tota aquesta part de la Maria que ens passava a les entrevistes, no? Però ha hagut també una part molt important de discussió entre nosaltres, també, no? Amb la Maria, amb la resta de l'equip també investigador, que també hi havia 2 investigadores més, la Federica i la Marta,
i poder com anar elaborant conjuntament també moltes coses per nosaltres per poder entendre bé la situació, anar allí Hem anat a fer l'Àgora, hi ha hagut un esdeveniment molt important al mig de la creació que es diu l'Àgora Pallaresa, que era una trobada en un poblet petit on arribaven persones de tots mena de moviments socials, aquests i altres, i nosaltres hem anat a parlar amb la gent, a entendre, no? Abans d'explicar, has d'entendre de què estem parlant, no? Clar. Clar, Maria ella té la seva, ella és medioambientalista, doctora. Jo no, aleshores tota l'estona era Maria, què és això, no? O Maria, esto que, clar, per mi, clar, jo no tinc, diguéssim, tot el coneixement de coses d'ecologia i que elles sí que saben. Aleshores jo era com el filtre de això ha d'entendre tothom, això no ho entén. I entonces Maria o Maria, qualsevol de les dues, vale, vinga, és això, no? Per transformar aquest, no? Per portar el coneixement a tothom, no? Que no sigui al nivell de has de ser doctorada per comprendre això, no? Sinó, Però jo aquesta part la veig positiva perquè tu que no tens aquesta, diguéssim, no estàs especialitzada, elles et donen com tota la informació i tu, que ets com un públic, dius, no, això amb aquestes paraules tècniques no s'entén, ho hem de fer d'aquesta manera perquè arribi a tothom i tothom ho pugui entendre. Exacte. O coses que igual hi ha, bueno, no tot, però hi ha molta terminologia especial per entendre i que al final no sé què, que al final penses, no, que la mat, que no sé què, bueno, què, no? És com, vale, la mat, què és? Vale, és esto. Ah, vale, tal. Sí, I així com, no? Hi ha un tema de context, diria jo, no? Com de comprendre el context, no? Que quasi més, i qui és qui. Perquè al final les entrevistes també és gent parlant del seu dia a dia, de com les iniciatives que estan fent, les pors que tenen, com visualitzen el futur, etc. Jo crec que hi ha una part que és superhumana de les entrevistes i que és lo bo, que és molt fàcil connectar des de l'empatia. Però hi havia tota aquesta part d'entendre el context social i qui és qui, que nosaltres mateixes, i jo que soc ambientòloga, però si no coneixes la realitat local d'allà, et perds, no? I de fet, també, o sigui, això de que anéssiu a l'Àgora, perquè el teatre el vam fer dos cops, primer pels tallers, després ja ha volat i ha anat a altres espais, però els dos primers cops van ser el taller que vam fer al Pallars amb els dos col·lectius i hi ha altra gent que també va venir, i després el vam fer a Girona. I clar, el taller al Pallars, vulguis o no, jo crec que emocionalment, a part que era el primer, també hi havia una gent amb la que ja havíeu tractat, havíeu anat a dormir a casa seva, com que també crec que va ser molt guai per part vostra. Sí, superemocionant. Sí, ha sigut molt bonic. A part de fer passar una bona estona al públic, perquè jo vaig estar una estoneta i vaig riure, quin és el missatge clau o els missatges claus d'aquesta obra de teatral? L'hem anat parlant durant tota l'entrevista, però quin diríeu que potser seria el missatge clau? Si l'haguéssiu de resumir amb una frase, quin seria? Hi ha molts missatges claus en aquesta obra, Segur. però per mi un dels més importants és que és necessari la mobilització, que no som... L'actuació individual ajuda però poc. Hem d'intentar fer com pinya per intentar fer canvis, no? Per un costadet. Per altre, que és important fer coses, i que hi ha nivells per mobilitzar-te, no? En la lluita per defensar el territori i el planeta. Hi ha coses molt petites que estan a la teva mà i hi ha coses que, bueno, i tu mires com pots implicar-te, però que hi hagi una implicació, no? És com implica't, no? Perquè al final, bueno, a l'obra tenim uns personatges que són la terra i l'aigua, no? Que són com testimonis naturals, no? I al final això ens involucra, implica a tothom, no? És com, som habitants de la Terra, no? Estem aquí, és el nostre planeta, no? Aleshores, hem de fer coses, no? És com... Sí, i lligat amb el que diu la Lili, no? Sí que crec que és una intenció també comunicar una certa esperança, no? Que des d'aquest fer col·lectiu es poden transformar coses, no? I que hem de també projectar-nos des de la visió de que
tenim el poder i la capacitat de transformar la realitat quan estem connectades i quan fem coses de forma col·lectiva. I aquesta és una reflexió que no és ni tan sols nostra, que és també de la gent que està implicada, que malgrat tot l'esforç, el desgast, els anys de lluita, estan allí perquè creuen que un altre món és possible. I per a mi aquesta obra també parla d'això, de creure-nos-ho i de fer coses, com diu, a diferents nivells, però projectant el futur del que volem separar. No tinc res més a fer. Ja ho han dit tot. Sí, jo crec que també el molt important és que no seria el missatge, però on s'han de fer aquest tipus d'obra, que s'ha de fer tot arreu, però que sobretot crec que molta gent de ciutat que està molt desconnectada del que ens està passant, de com s'està veient el territori multinacionals, i que crec que no hi ha prou consciència i que crec que l'obra li fa un push que és interessant. Molt bé, jo em quedo una miqueta amb el que ha dit la Liliana, que és una feina més que individual, sinó que sigui col·lectiva, i el que ha dit la Maria, sinó que donar-li una visió més positiva, perquè nosaltres, per exemple, quan programem aquí xerrades o algun taller o algun espectacle, sempre és tot el tema del medi ambient i la sostenibilitat sempre el veiem com algo negatiu. Sempre. I crec que donar-li una visió més positiva i més esperançadora, crec que, no sé si motivaria més a la gent, però, no sé, jo crec que ajudaria. Jo quedo amb això que heu dit. Se m'ha fet molt curtet, perquè ja hem acabat. Us heu de donar les gràcies a totes tres per aquesta estoneta. No vaig poder estar tota l'obra, però el trosset que vaig estar, que estàveu terra i aigua, tenim una conversa molt interessant i va ser o sigui, em vaig riure molt en aquest trosset. No sé si teniu programades més dates, suposo que sí, espero que tingueu molt d'èxit perquè em sembla que és una obra de teatre que t'ensenya però a la vegada passes una bona estona, perquè moltes vegades quan programem aquí temes això de medi ambient i sostenibilitat, la gent ho veu com, ara me van a dar la xapa, ara... I això crec que ajuda molt perquè la persona ve, ostres, una obra de teatre, perquè sempre fa goig, no? Sortir a la feina i venir a veure alguna cosa que t'histregui, que et faci riure, però a la vegada que et doni com un missatge molt, molt important i em sembla super, super xula. Moltes gràcies per la gran feina que heu fet totes tres. Genial. Raquel, solo una última cosa. Si la gent vol saber més, aquest projecte també té un podcast. Perfecte, sí. Perquè trossets d'entrevistes i coses que surten a l'obra també està en un podcast que té 4 capítols i que es diu La Terra Batega, apunts per un món mobilitzat, que és un podcast que està fet per la Maria Borràs i per la periodista, per la investigadora i la periodista, i amb col·laboració artística de la Maria també, que surt com veu de... Aleshores, està en SoundCloud i se llama La Terra Batega. Aleshores, si voleu més informació per implicar-te en moviments socials o només per saber què està passant, hi ha molt més informació. Perfecte. A part que la gent ho pugui escoltar que ho acabes de dir, penjaré l'entrevista tant a YouTube com a l'Instagram, ho posaré també perquè la gent pugui accedir al podcast. Exacte, genial. Super. Gràcies, Raquel. Molt bé, noia. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu.